Què tal, com esteu? Benvinguts a la taverna del Barça. Ens hi tornem a posar una vegada més en aquest programa on el Barça guanya, el Madrid mira de reüll i nosaltres ho analitzem com podem. Avui tenim lideratge, gols, joves promeses, fitxatges impossibles, rumors milionaris i alguna tonteria que també deixarem caure. Poseu-vos còmodes, que això ve carregat. Comença la taverna del Barça en aquesta edició ja número 41. I avui, escolta'm, alineació de final de Champions, recuperem l'Ala Lillo. Benvingut. Com estàs, Alan? Molt bé, molt content d'estar aquí. Us escolto pitjor que ara. Molt feliç. Hòstia, moltes ganes. A més, estem fantàstic al Barça aquest any. I... Ja tenies ganes de buidar el pap aquí, Sí, i estic content que el Madrid guanyés a l'Alavés. Xavi, quédate. Xavi, quédate. Home, jo quan sonava Barberó deia... Serà una mort lenta, això, Alerta, Serà una mort lenta. Bueno, ara veurem què ens diu, perquè avui el nostre convidat... Si una cosa, en sap de futbol una estona llarga. Un grande. Un grande entre grandes. Òscar Pérez Dols, benvingut a la taverna del Barça. Gràcies, molt content, I ben retrobat. Cora Lavedra, benvinguda. Moltes gràcies. I avui ens acompanya Tomàs Guaix, periodista esportiu amb una llarga trajectòria en el món de la comunicació. L'hem escoltat als programes Tiempo de Juego i El Partidazo de la COPE, i al llarg de la seva carrera també ha col·laborat amb el diari Marca i en diferents programes del grup Mediaset. Tomàs Guaix, benvingut a la taverna del Barça. Gràcies. Bravo. Un plaer tenir-te i dispara com vulguis. No, taverna, però aquí no hi ha mamansia. No, mira... És veritat, estem anys dient-ho. Ja comencem enganyant el poble. Sí. No, Avui n'hi ha Ni aigua. aigua, ni res, aigua. una cosa... Et dic una cosa, estava dient, aixequeu la cervesa que comença la taverna del Barça. Però clar, Ja és t'ha que... fotut la crítica, No, és un programa molt metafòric. O sigui, aquí ni cervesa... Mira, saps què? Avui, que no serveixi de precedent, però tenint en compte que tenim el Tomàs Guaix com a convidat, dèiem que Xavi Alonso no es menjaria els torrons i se'ls menjarà. Home, ara sembla que l'ultimàtum està a la vela de la reina, el poble de la meva àvia materna. Home. Sí, i llavors, bueno, clar, a mi em sembla sorprenent, per dir d'una altra cosa, Que es mengi els torrons. no, que el Madrid filtri o deixi que es digui que té l'entrenador amb un ultimàtum. Per això què, la pella bufanda? Bueno, és que no només filtren que això, sinó filtren que tenen un entrenador amb ultimàtum i que hi ha dos possibles substituts. Home, Ja. clar, suposo que no entrenaré jo, però clar, a mi em sembla que dic, escolti, espérese, a veure què en surt, i bueno, i si s'hem del carregar, si se'l vol carregar, se'l carrega d'avui, demà i dintre de 15 dies. Ara l'última que corre és de dir, no, hombre, ara, claro, Talavera i el Sevilla a casa, però la Supercopa. Clar, és un Llavors, ultimàtum aquest tio- constant. Clar, llavors aquest tio com viu? Bueno, escolta'm... I amb quin poder dins del vestidor, sabent que és un tio que és eventual. És així mateix, no? I llavors diu, escolta'm una cosa, va, també et dic una cosa, tot això dels entrenadors i d'això em sembla molt bé. Els nens de baix és una cosa de bojos, Com els nens de baix? El jugador, rei. Els jugadors que A veure, l'entrenador del Barça, que tenia que tenir una estàtua a cada cantonada de Barcelona, al quart partit de Lliga, va dir esto en los egos i no sé què. Escolteu, nens, o esteu per lo que esteu, i no estan per lo que estan. I van canviar, I van canviar. Sí. Pues aquests altres, si tu dius, escolta'm una cosa, vostè, Vallecas, Elche, Girona, l'Olimpiakos aquell va fer 3 gols, si dura 5 minuts més els empaten. El dia del Celta. Home, jo dic, una cosa, però vostès caminen, rei. I llavors caminant no anem enlloc. I sabent que el seu jefe el fusilaran, imagina't l'actitud que deuen tenir els jugadors del Madrid. Suda tot. A mi me la I bufa. llavors van a Bilbao, dius, colló, està molt bé, van sortir, als 5 minuts podien estar 0-3. I diu, aquell dia del Celta no passen de mig camp. I diu, nene, que l'entrenador pot ser molt tonto, però vostès què fan? A mi em sembla que tota aquesta protecció del jugador i tal, i el nen, i no, faci la feina que ha de fer, i aquesta gent no l'estan fent. No és el Madrid que va acabar amb Kroos i Modric, evidentment, perquè tot s'acaba aquest món. Ara, escolti'm una cosa, vostè el que no pot ser que el Celta al Bernabéu corri més que vostè. Però també és culpa del propi Xavi Alonso, perquè quan Vinícius es caga en la mare de Xavi Alonso davant de tothom en un partit de prime time de Madrid-Barça, perquè l'està substituint... I la setmana següent no juga. Exacte, i la setmana següent va i el torna a fotre de titular. I bueno, doncs ja està, ara I ja la ho tens. clau és la roda de premsa després de palmar amb el City que li dona la raó a Pep Guardiola. I això el sentencia Val, de és- cara al Florentino i per això està desprotegit
protegit per su Florentine Una de les claus, una de les claus. Farem una cosa, entrem amb Tomàs, si et sembla bé, entrem una mica en terreny Barça. Vinga. Avui ens interessa, avui tenim una persona, un home de futbol, i fent honor al cognom d'aquest programa, que és la Taverna del Barça, parlarem del Barça, però després m'agradaria aprofundir una mica amb el tema del Real Madrid. És de valent venir en aquest moment que està el Real Madrid en aquest podcast. És veritat. També Tomàs Roncero feia això també, Me'n recordo el fricandó matiner que Tomàs Roncero Donava la cara. donava amb un Barça-Madrid que li vam fotre un bany, l'endemà al matí el teníem en el fricandó matiner, Tomàs Roncero donant la cara. És veritat. I el tio, ni s'immutava, no sangrava, Jo vaig treballar molts anys amb ell, té una relació personal bona, està preparat per tot. Està preparat per tot. No patiu. És com el veiem a la tele, aquest senyor? Sí, és Torrente, una Jo mica? també tinc aquest dubte. No, a veure, ell té aquest punt ronceril de la vida, però que podries deixar-li 4 criatures a la seu càrrec que no patirien. A no ser que fossin del Barça, no? No, també. Vale. Tomàs, les meves no hi deixo, Sí, home, sí. No. Però has fet una entrada, aquí està molt bé tot això de que darà la cara tal i qual. La crònica de Wembley. Saps què va passar a Wembley, no? No ara, fa uns anys. El 2011? El 92. El 92? La crònica de Wembley del Mundo Deportivo la va escriure papà. Barça 1, Sampdoria 0. L'hagués firmat el president de la penya barcelonista de Tarragona i província. A veure si ens entenem. Què vas prendre per poder escriure la... No, home, no, collons. Però escolta una cosa, que ho tindràs molt fàcil. Diu, vostè és antibarcelonista. Escolta, jo no puc ser anti-Cruyff, ni anti-Epi, ni anti-Trullols, ni anti... cap d'aquests tios amb els quals jo convivia. Què és la gran diferència del periodisme? Epi, estàs parlant d'Epi... Fario, Lorenzo Rico, vull dir que és que jo... Solozábal, cony, és que a mi, com m'ha agradat tot, jo era un sonat que s'aixecava a veure Espanya-Austràlia a les 4 del matí, Copa Davis, que veien a Espanya 4 tios, i jo hi era, i a mi m'ha agradat la boxa, i m'ha agradat el handball, i m'ha agradat el bàsquet. Bueno, per cert, un altre moviment culer meu. Van fitxar el Xavi Pasqual. El primer tuit el vaig pujar jo. En sèrio? Sí, dic, no tinc només que un dubte, que és un equip gran. És un equip de tios a 34, 35 anys, aquest calendari del bàsquet riu tant del futbol. Diu, però nene, han fitxat el millor. Aquest tio és un entrenador de NBA. El Xavi Pasqual. Home, ho està demostrant ara. Home, doncs això estava fet abans de la primera cistella. Llavors, guanyarà, repeteixo, si el Sanguelia tingués 25 anys i el Claiborne tingués 24, seria diferent si tenen 34 i 35. Llavors això, jugar Belgrado, i a 2 dies després. Jo un dia que vaig veure l'Eurolliga, que la veig, i jugava al Madrid, no sé si era a Lituània, no sé com era, lluny. 2 dies després jugava a les Canàries. Però escolti, això com va, això? Pues d'aquest assumpte el bàsquet el tenia claríssim. Però que, bueno, el que diem, que has de viure el dia, t'agradi o no t'agradi, però que nosaltres, repeteixo, què passava? Tenies una relació amb uns tios que tu sabies que el Morazalla havia sigut pare, que el Julio Salinas tenia un merder... Claro, conyo, com no t'alegraves d'aquest tio li series bé? Està clar. Bueno, però ara que no tens... Entenc que no tens relació ni amb Rafinha, ni amb la Lamine Yamal, ni pel Covarsí... No, és que no té relació ningú. No? Són inaccessibles. No, però si van un quart d'hora d'entrenament. Si jo sortia... Hi ha un exercici periodístic acollonant que no ha fet ningú, i mira que ho dic quan vaig dir temporada a universitats i de més. Si tu agafes l'esport, et fotria inclús el 4-2-4 antic, però per fer lo actual. Esport, Mundo Deportivo, AS i Marca, dels anys que jo t'explico, els diaris eren diferents. L'única cosa que comparties era habla el presidente, parla per tothom, s'ha trencat el Pepito i té 3 setmanes de baixa. Jo anava a parlar amb Schuster i el de l'esport anava a parlar amb qui se l'ocorria. Des de la porta del vestidor al campet de la Masia, que és on entrava el Barça, que allò era un campet de l'Europa B. I allà és on... Allà fèiem el diari.
No, i viatjaves amb ells. Al mateix hotel. Al mateix hotel, al mateix avió. Al Miguel i a mi no ens fusellen los bopos a Magdeburgo una nit perquè Déu no va voler, però es van escapar de l'hotel i ja es podia sortir. Per cert, el Barça tanca el 2025 com a líder en solitari després de superar l'Osasuna. El cap de setmana, Pedri i Rafinha brillen, el jove Gerard i Covarsí sorprenen i Flick destaca la solidesa defensiva i també lloa la feina de la Masia perquè és qui li està donant aquests bons jugadors. Hem de fer més negoci de la Masia o no? Fem poc negoci de la Masia? Què vols dir poc negoci? Bueno, doncs creem... De vendre'ls. Creem, facturem... Ja ho fas, ja treu... És a dir, tu mires els jugadors de primera divisió que hi ha i la meitat, Sí. exagerar, són o de la fàbrica Però o del Barça. t'estic parlant fabricar i vendre, fabricar i vendre. Sí, i el que t'estic dient, és a dir, tu mira jugadors, per exemple, al Celta de Vigo, Sí. al Llevant, hi ha un fotimer de jugadors... Ja et trobes que han molts sortit de la jugadors Masia. rivals del filial, ja te'ls vas trobant cada 2 per 3, és veritat, Com vas veure el Barça? Està recuperant ja el que seria aquell Barça que més s'acosta de la temporada passada fins a les semis contra el Milan? Per Espanya sí, per Europa no. No. No ens dona. Portem 8 punts més que l'any passat, en Lliga. Sí, és a dir, sí. estem en millors números que l'any passat. O sigui, l'any passat va ser el 6 de novembre i 6 de desembre que van palmar els partits. Enguany els treus, per tant estem una mica millor en Bueno, números. sí. Amb sensació, el que diu Tomàs. A mi, crec que la Lliga, i més amb aquest Madrid, ens donarà, a Europa hem de millorar molt. Molt. I passarem a Europa? Sí. La Sí, lligueta home. aquesta? Sí, Sí. collons. Home, a veure... O sigui, és catastrofista, Badó. No sé, escolta. Però escolti, Aquí a l'Ajax. escolti, no enganyem el Tribunero. poble. No enganyem el soci. El soci. Passen 24, rei. Si en 24 no entres, ja és a dir, escolti, plegui la barraca. Mira el PSG, que va estar a punt de no passar i va acabar guanyant-la. És el tàctic de Flick, enganyar tothom, Sí? fer l'eliminatòria aquesta, No per m'agrada. no anar de favorits. No m'agrada aquesta tàctica. No, el City i el Madrid fan el burro l'any passat, s'enfronten un dels dos al carrer. Això és d'evitar, clar. Per tant, dius que el Barça, malgrat té més punts a la Lliga regular, està pitjor a Europa? Està pitjor. La sensació és que tens que, quan competies a Europa, costa una miqueta. L'Inter de Frankfurt, que venia de rebre 6 gols, allà posa l'autobús i ens va costar Déu i ajuda. Justet, si no és per Jules Koundé... Bueno, bàsicament Sí. perquè la Lliga és molt dolenta a nivell de futbol, comparat amb una Premier, per exemple, la velocitat és una altra. Tindrem camí per a la Champions o això quedarà Sí, estrucat? jo crec que sí. Sí, però alerta amb l'eliminatori. Si no ens classifiquem al top 8, a veure qui et toca. És que et pot tocar un pes gros. El que deia el Tomàs, que igual et toca un City de cop i volta i ja estàs cardat, no? Sí. Bueno, el rendiment defensiu sembla que el Barça està trobant una mica la clau, no? O no? Bueno, però això les coses a millorar. Perquè tu no pots anar pel món que et foti cols tothom. Sí, i molt lents, no? Jo noto el Barça aquest any una mica més lent, no? Excepte el dia de Una mica- l'Osasuna, Falta velocitat. és a dir, els últims 4 partits que havíem encaixat primer és a la primera rematada de l'equip rival. O sigui, era arribar i moldre l'equip rival, la primera rematada i ja feien gols. Sí. Els últims 4 partits, menys el dia de l'Osasuna. I ens han fallat moltes rematades rivals, perquè els rivals no són tan bons Sí, com a la Champions. Que total. després, si a la Champions t'arriben 4 vegades, igual 2 o 3 te'n foten, eh? Total, Sí, que jo no sé per què pregunto per la defensa. O sigui, que la defensa segueix fent aigües? Home, l'altre dia va ser la porteria a 0, cosa que va bé, i està ajudant molt que no jugui de tronc i jugui Eric Garcia, que aquest nano mereix anar a la selecció espanyola, sí o sí. Pot ser que estigui abusant de la màscara? Pot ser que ja no la necessiti i li estigui... Saps? O sigui, Li dona un Li dona- plus. no, Home, és que és Batman, de cop. jo crec que li agrada, portar la màscara. Però és un cas, jo l'altre dia ho comentava, és un cas molt interessant, perquè aquest nen estava fora del Barça. Totalment. Aquest nen sap el Girona i diuen, va tenir molta influència bona el Mitchell, el Girona i tal, va jugar allà, però dius, normalment el que se'n va del Barça o del Madrid tornar és difícil, No és una cessió del Xavi Ferrer al seu moment, que de veure aquella època el Club el Barça li va demanar 25 quilos al Tenerife i el Club va dir, cada partido que le pongas te quito uno. I va, collons, ràpid, va jugar 25 partits i li van acabar de fer un home, no? Aquests que surt perquè diu aquí no cabe i tal, i aquest xicot és d'ara en un moment que juga bé a qualsevol posició que el posis, no? Llavors és un tio... Jo veig això que dius de la selecció, l'altre dia ho comentava, dic, a veure, jo veig que en esa posició hay muchos, però que jugui a 3 o 4 puestos... Clar, és que tens un tio que pot jugar a lateral dret, central i a mitja pues ja no jugarà un minut, però el tens. I a mi em sembla que és un Un altre que està tornant a fer brillar el Barça, les recuperacions es comencen a notar, els que surten del període de lesions, és Rafinha, que comença a agafar la seva millor versió, Bueno, no va jugar bé, però va marcar els 2 gols. Bueno, però Sí, però ja està. allà està. Sí. Allà Sí, està. sí. Avui quedareu parats perquè si vas rascant a la premsa i vas buscant, perquè al final el que ha fet també les xarxes socials és internacionalitzar molt, ja ho eren, però les xarxes socials fa que les coses siguin molt més ràpides, que t'arribin informacions que abans no arribaven, ara arriben informacions també des dels Emirats Àrabs. Hi ha una notícia Ai.
no sé quina credibilitat li podem donar a tot plegat. Xan, xan. Em fa por. Però hi ha una notícia... O sigui, normalment porto 6 temes. Avui potser, no us exagero, si porto 12 temes. Què dius ara? No, és que hi ha de tot. A veure, una notícia bomba sacseja el barcelonisme. El príncep hereu de l'Aràbia Saudita, Mohammed bin Salman, estaria preparant una oferta històrica. Això és real, Sí? De 10.000 milions d'euros per Hòstia! comprar el Barça. Per això d'on surt? Una xifra que permetria esborrar d'un cop el deute del Barça, Això estimat ho va publicar amb 2.500 milions, que obre un debat profund sobre identitat, propietat i valors. El Barça, més que un club, podria deixar de ser dels seus socis. D'on surt aquesta notícia? Com es diu el de Muéstramelo? No, Frederic Hermel. Això ho publica aquest... No, demuéstramelo és el... Com es diu? No, Pau Descansi, no? Ai, conya, el Fasó Gallardo. Alfonso Gallardo. Això ho publica François Gallardo, és a dir, François Gallardo, condemnat. Ahí està. Vale. Això ho publica amb un tuit i a partir d'aquí el que tu dius, les xarxes, tot això està molt bé, és immediat, però s'ha de contrastar. Ho publica ell, a partir d'aquí s'ha fet un xup-xup. I jo t'estic dient que hi ha informacions que traspassen fronteres i que corren molt ràpid. Clar, M'entens jo o no? publico tot això i... I això, ara, Que no. ara molta gent s'enfadarà, però això pot passar, eh? O sigui, ara no. Però d'aquí un temps... Pot passar, no, pot o sigui, passar no, moltes. és que jo me'n recordo quan la samarreta del Barça no Sí. tenia publicitat, que Sí. no, perquè el Barça no posava Mai, mai. mai. I al cap de 4 dies ja tenien publicitat. Sí, però- Primer UNICEF i Ha de després passar, ja pagant. però no ha de passar. I això, al futbol d'ara, va així. Però no ha de passar. Bueno, ara no ho sé, quan No, passarà. pel soci, és a dir, pels estatuts és impossible Vale. que vingui. Ja pot venir Vale, demà molt mateix. Amb els 10.000 quilos o 15.000, que és impossible legalment Que comprar el UNICEF Barça. va començar a l'esquena, no, UNICEF? Sí, però que va tot començar a això l'esquena va ser davant, provat. després a davant, Sí? i després ja Qatar. Exacte. I a darrere UNICEF, Per perquè moar no els ens socis. en oblidem. Ah, Bueno, però igual els socis, algun dia d'aquí molts anys, si el Barça està fatal, consideren que ha d'haver-hi una injecció de pasta. No ho Tomàs. sé, No, la idea del Florentino de tocar el que és la composició social del Madrid no és cap bestiesa. Això és un altre debat. No és cap bestiesa. Perquè realment, a veure, tot això de que el soci és l'amo, havia molt que discutir, perquè si el club, el Madrid o el Barça, el Madrid en aquest cas que parlàvem, fa fallida, què paguen els socis? No, està clar. Bueno, a veure, sense entenem, però sí que hi ha com una mena de fet de dir, escolta, això és hi ha uns socis, una cosa que, com tu ben diu, que una assemblea posar-la. El que diu ell de dir, a veure, de quina manera jo puc retocar això. Parlen d'aquesta idea del Bayern, hi ha un 51%. 49-50. Bueno, digue-li com vulguis. Jo estic amb tu. Com al Sara se li foti al cap. Escolta'm una cosa. El Mundial de Qatar el van fer sols. Ve el Mundial següent. Totalment. Canadà, Estats Units, Mèxic. Aràbia, el 2000 no sé quants. Al mig i alt, Espanya, Marruecos, tal. Vull dir que són 3. Ells van sols. Al bàsquet, com estem? Sí, però això... I llavors, si li fot el cap en un moment determinat això, com a dir, el mal de cap te'l posa. Que es pugui fer o no és una altra cosa. Hauria d'arribar allò, senyors socis, han de fer una derrama cadascú de 5.000 euros si volem subsistir com a club. Vés a saber. Llavors sí que aleshores sí, hi hauria un dubte. Però ara per ara no veig el soci del Barça dient sí, que vingui Que vingui el príncep Pepito. saudí No, ara i no. que ens compri. Ara no. Però al final també... El lío te'l foten. Que el deute cada vegada és més ampli. I també el deute no declarat del Madrid també farà que en algun moment... El Madrid ara fa una assemblea extraordinària per 5% o 10% de... Això són. Sí. A mi no em sembla malament, eh? No em sembla malament perquè els temps que venen són els que venen. I l'amenaça que tens és aquesta, de que digui, vostè obre la porta, clar, un club que no és societat anònima, evidentment, no? Però, conyo, l'enemic és aquest. Tomàs, vendre una part del pastís és obrir, és traspassar una línia molt fina, eh? Bueno, però, clar, a veure, si m'entens, si tu competeixes amb la Premier, que va per dues. Llavors, tu com competeixes amb la Premier? Però el Madrid i el Barça generen molt, eh? Sí, bueno, Sí. però Generen molt. El Madrid allà perquè hi ha- no ha fet els deures bé i el camp ha sortit com ha sortit, lo dels pàrquings no ha sortit bé, Bueno, etc. sí. Però generarà i generaran molt, eh? Sí, però el Southampton pot fitxar la Masia, eh? Demà diu, no quiero la Masia, la compro. Però l'altre dia m'ho deien, l'Almeria, el jeque de l'Almeria. Si l'Almeria jugués la Premier, estaven Champions. Segur. Que tots els calés del món, aquí no li deixen. Bueno, que el tio que veu encabronat, perquè no hi ha manera de pujar-lo, i si el puja li dirà, usted puede costar 325.000 pessetes. Collons, em fotran a la segona, ni ho gaudiré, això. Que pot haver-hi lío segur, perquè tot això s'ha convertit en el que s'ha convertit. És a dir, escolti. Bé, el Barça ja entrant dins el mercat de fitxatges perquè ja comencen a haver sobre el mercat d'hivern i no em riguis perquè aquesta... És que em fa por, a veure què dirà. Aquesta és contrastada. A veure quin surt. El Barça segueix molt interessat en fitxar Julián Álvarez,
Sí. Això estem d'acord. Però l'Atlètic de Madrid... Ha baixat una mica, l'interès? Bueno, no ho Ha posarà baixat fàcil, bastant. no posarà fàcil la seva sortida. L'única oferta que estudiaria la gent del Metropolitano seria Araujo? Ferran Torres, més 70 milions. Ferran i Araujo, per exemple. Ferran Torres, més 70 milions. Una operació cara i que suposaria sacrificar un jugador important del Barça. Firmaríeu això? No. No, Ferran no, però que no serà. Rafinha i Araujo, tu compres Simeone a canvi de... Home! Álvarez demà mateix. I tant, però tu canvies ara Però demà Rafinha. mateix. Tu ara et No, poses no, a jo sobre no. Rafinha? No, no. No fotem, L'Atlètic collons. de Madrid... M'he menjat a Rafinha no sé quants anys, dolentíssim, i ara que és bo no el vull vendre, collons. Ho veieu? Home, Julián Álvarez té unes ganes boges de venir al Barça. Tu posa't a la seva pell. Però ara el Barça no està boig per Julián Álvarez. Clar, això és una altra. Tomàs, ho veus, Normal. això, aquesta jugada? Falta un relleu del Lewandowski. Això està clar. Que ha demanat seguir un any més. I no li han dit res, de moment. No ha dit res, però que és evident que és una Ni qüestió li d'edat, diran. conyo, que això arriba a tothom. Llavors, aquest nen té molt bona pinta. Ara, clar, és el que diem dels calés, no? Una altra cosa, l'Atlètic de Madrid té un altre propietari. Vull dir que l'Atlètic ja pobre no és, Ja. Que jo aquesta collonada de l'equip del poble no l'he rebut mai, però bueno, ara menys que mai. De modest, res. Res. Bueno, i vosaltres esteu a 4 punts ara mateix de l'Atlètic No, de una cosa Madrid. extraordinària. No, a més, hi ha una cosa magnífica, que és que tot el xolismo a l'Espanyol, amb Cabrera, Calero, el Manolo i tal, li han fet els mateixos gols. És que és una cosa de boix, això del futbol. sí. Que fort. 16 gols a l'Atlètic, 16 a l'Espanyol. Jo m'hi mirava ahir i dic, Sí, és veritat, no ho sembla, no? és màgia. No. Manolismo millor que el xolismo, ja t'ho dic jo. Manolismo. És que jo sempre tinc, de fot molts anys, parlo de molt de temps, quan arriba aquestes coses del Prèmits, i tu dius, millor entrenador de l'any, Hansi Flick, diu, escolti, campió, a casa seva tot, amb un partit desgraciat a la part de la final de la Champions, i però escolti una cosa, i el Manolo, i el Bordalàs, que has d'entrenar Sí, jo, sí, sí. Has d'entrenar jo i mantindre-la, Sí. Ja m'ho dic, jo, Sí. jo no Sí, pagaria sí. per veure el Getafe. Té el seu mèrit, no l'hi Com? veurem. I llavors diu, escolti, aquests personatges són tipus que realment han de tenir una gràcia. Diu Marcelino, bon entrenador, però el Villarreal, roig, no vas nu pel món. Ja. Ara, tot aquest bestiar, escolti, maestro... Però saps per què va tan bé l'Espanyol? Perquè l'entrenador, el Manolo, els hi fot un dit pel cul quan ho fa malament. Ho va dir, Els va amenaçar l'altre dia, que van perdre un partit a la Copa del Rei, bueno, que els va Sí, quedar sí, eliminat. sí, sí. Va dir, els hi fotré un dit al cul. Sí, I sí, un dit al cul, vulguis que no t'espavila sempre. Diu, un momento. Home, mira com van ara. Pongas Com un guante que ja parlarem. No, però que Per el això futbol- jugues també tenis, tu, també. M'entrenava el meu pare. Escolta, és que... Si és el teu pare, hi ha confiança. Això ve família. Hi ha unes coses al futbol que són explicables, però que afortunadament succeeixen, no? Que dius, escolta, a veure, l'Espanyol tu li dius, abans d'anar als 30 punts, i et prenen per sonat al mes d'agost. I diu, bueno, pues ara pues és una cosa que és el que parlem. Clar, el Joan Garcia era una baixa capital. Bueno, pues pots fer aquest paio, l'has dividit gran fins a aquest, fitxatge que al tal igual, porter. i aquest diu pare, que diu, escolti, una cosa, aquest diu... Igual o més. Clar, és que el gol que li fan, li farien al Joan. I diu, com pot ser? No estàs dient, he anat a fitxar... Mira, el València porta un suplent de l'Atlètic Club. I diu, bueno, cony, aquest nano ha jugat a Europa, és un nano que té, no juga perquè està al Unai Simón. Molt bé, porto aquest. No. El porter del Leganés que ha baixat. I aquest tio para tot. Bueno, el futbol té aquestes gràcies que Bueno, escolta'm. l'Iñaki Peña, que és un tipus que jo el vaig dir a l'Espanyol, jo vaig un dia parlant, a mi no m'han fotut cas mai, però bueno, així ha anat la cosa. I dic, però escolta, una cosa, ja comprenc que no hi hagi una gran relació amb el Barça, està bé. Dic, però aquest nen para compulsivament, Iñaki Peña. collons, Sí, jo abans que Chesney me'l cagava. per l'Espanyol. Jo també. Per l'Espanyol perdent el Joan. I, conyo, que a més anem a fer una mica el No sé programica. què cobra de fitxa, també t'ho dic. Bueno, també sí, home, amb més coses, però de dir, a veure, nene, com va això? Bueno, pues, suposo que ells tampoc... Bueno, mentira. Però, escolti, com funciona això? Més coses. Robert Lewandowski comença a plantejar-se una sortida si el seu rol no canvia. El Milan sabem que està interessat amb els serveis Sí, del... perdona'm, aquest jugadors que a mi de la fi els fitxa tots.
El Milan, sempre. Sempre. I ens ha fet grans favors, eh? Sí, a Se'n va dur Rivaldo, quan a tothom. Els Ronaldinhos... La seva titularitat al Camp Nou segueix en dubte. Com creieu que ha de reaccionar el Barça? Hem de deixar... Físicament, perquè no va jugar l'altre dia. A mi em fa pena, el cas Lewandowski. A mi Lewandowski és un tio que... Clar, estic amb tu. M'encanta. El poc que juga... Sí. Bueno, el poc que juga no, perquè juga bastant. El màxim golejador de l'equip, encara, l'any natural. Bueno, ja ves, es nota. Encara no gol. Ferran Torres, per exemple, té molt bona desmarcada, té molta il·lusió, està en Mira, creixement. ja- Però és que Lewandowski, el poc que toca, sempre va Ferran dintre. Torres Sí, hi ha sí. una única cosa que no té, Què? que és bona premsa. És l'únic dolent que té. Sí. No l'ajuda gens la premsa L'altre que li dia fa a vaig veure- Ferran Torres. Quina mania amb Ferran Torres. Sí, ha de marcar 500 gols perquè digui, bueno, no, la toca el nano. Ah, però ara està canviant ja la tendència, no? Vull Bueno, dir, està canviant, Ja del està canviant. Chelsea li vam dir de tots, per això quan marca... sí, és veritat. Fa callar tothom, Bueno, fa clar. callar tothom Perquè- perquè estava emprenyadíssim. Perquè falla en definició moltes vegades coses clares, que això Bueno, és el però més això- llaminer, és també el les que falla veu la- tothom, no? Exacte. Però En sàpigues o no en sàpigues. Bueno, joder, no Tomàs. fotien a caldo Julio Salinas. No, però és veritat que com li diuen això, el fervor popular a la premsa no el té. No, Ara, no. a mi em sembla que és un magnífic delanter. Vull dir que, Sí. a veure, si tu estàs dient que l'Atlètic de Madrid, tercero en discòrdia, vam suposar, l'acceptaria amb uns calés pel Julián Álvarez, cony, aquest de tonto no el tenen. Sí, i treballa. Vaig llegir una definició del Ferran Torres a X, boníssima. Diu, Ferran Torres és el Messi de los Moratas. Està bé. I és bona. veritat, és d'aquests Moratas, Fernando Torres, jugadors que tenien qualitat, però sempre tenien certa mala premsa i costava molt el seu reconeixement, i aquest jo diria que està fent uns números, escolta'm, Va, brutals. escolta'm, aquí sí que vull que em doneu bombo amb el que explicaré ara. Aviam. I no te'n posis nerviós, perquè hi ha dos temes que són interessants, La pastilla. que són molt interessants. Pinta malament, això. Pinta fatal. Però és que... a veure, ho haig de trobar, perquè és que A veure. ja et dic que vaig tan sobrat de... Hi ha massa coses, t'has posat moltes coses aquí. A veure, Madrid, això... El Rayo Vallecano, A veure, la Rapitenca... Getafe... No, a veure, hi havia una notícia que deia que Leo Messi podria jugar un partit en el Mundial que si es podria arribar-se a crear l'enfrontament entre Leo Messi i Lamine Yamal, que seria el somni humit dels blaugranes, sí, en respecte als emparellaments Sí. del proper Mundial de Però Futbol. abans hi ha el partit aquest que s'ha de jugar entre Argentina i Espanya per definir qui és el campió del món total i global, que és el campió del món contra el campió d'Europa. O sigui, aquí sí que s'hi podrien trobar. La comparativa Messi-Lamin, no trobeu que està fent ja una mica així? Ja ho tinc. Vull dir que estàvem sempre com que eren el mateix i ara comença a baixar una mica Lamin, pot ser? Comença a baixar. Sí. Els últims mesos, sobretot. Comença a baixar. Bueno, El proper Mundial podria oferir un duel inesperat, Leo Messi versus Lamine Yamal. Tot dependrà de com acabi el grup H i J, però l'escenari de setzents de final obre la possibilitat d'un cara a cara entre la llegenda argentina i la nova estrella del Barça. Abans fins i tot que la final, Això és el somni de la FIFA, El somni de la FIFA. que ha fet una gran collonada. La filfa. La FIFA, la gran collonada, és que si tot és normal, Argentina i Espanya no poden enfrontar-se fins a la final. Ah, Lo qual és còmico. Ara bé, les boletes surten i si Espanya i Argentina, un dels dos, queda segon de grup, és Espanya-Argentina. vale. Aquest és el liu. Llavors, si els dos són primers de grup, com ha de ser, fins al final no es veuen. Lo qual sembla una collonada. Clar. Perquè, escolti, a veure, la final, i uns quarts de final Espanya-Argentina és per al món, no? Ja. Jo ja t'ho calla. Sí, aquest gust per remenar-ho tot, a mi em fot molt nerviós. La UEFA i la FIFA... Jo vaig estar a Puebla el dia que Bèlgica elimina Espanya. La semifinal era Espanya-Argentina, Goicoechea-Maradona. Sí. I ja, quan fallen el penal, ens va entrar com una mena de depre. Eloy Olaya. Dius, sí, i dius, hòstia, lo que nos hemos perdido. Perquè jo he sigut allà, estadio, era a l'Azteca. És una cosa, jo quan em vaig entrar vaig quedar collonit. Hi caben 3 milions de tios. Era el més gran del món. Bueno, una cosa... Pues que, a més, l'entrada, quan tu anaves caminant i de cop, pum, apareixia el monstru aquell. Però què és esto? Una cosa, l'Eixample era allò. Bueno, sí. I, collons, es va fotre en l'aire. Llavors, per què tinc que esperar a la final? Sí. Ara, això és això. Si Espanya és primera de grup i Argentina també, no n'hi ha. I el que estan esperant és una gran final d'Espanya-Argentina, entre altres coses, Messi i Lamine, clar, és el que... No és descartable, No, una final no. així. Ara, també vull dir-te una cosa.
has d'arribar a la final, 2. Home, clar. No 1, Clar. Perquè l'aposta no és que dir Espanya finalista. Pot ser, sí. Bé. I Argentina? Conyo. O Clar, a l'inrevés, clar, per allà tirant, Si tens un mal dia i cap a casa. Sí, sí. Lautaro Martínez, no el tens aquí en el portàtil? Que també és un possible fitxatge. Encara no. Ara entrarem en terreny Xavi que té. Per cert, ara que estàvem parlant de Mundial d'Argentina, va ser el 78? Sí, A Argentina, sí. El Mundial El que es va d'Argentina. jugar a Argentina? Sí, 78. Sí. Jo tenia... Ara que, com que vostè explica moltes anècdotes, jo en tenia una de molt maca, i és que sap aquestes pilotes que surten despedides a les grades a vegades, en partits, que agafen... Sí. El meu pare tenia una Tango Adidas del Mundial del 78. Oh, pasta, Autèntica, Pues jo ho crec. La teníem a casa. Que va jugar al Mundial. Que fort. I què ho heu fet amb això? Hòstia, doncs no t'ho sabria. Qui la va xutar? fotis. Ho saps qui la va xutar? No tinc És idea. igual, digues. Qui la va enviar? Kempes. O Van der Kerkhoff, que era el... Sí, tenia una Tango Adidas del Mundial del 78. Per cert, al Camp Nou es va sentir Xavi, quédate, deixant clar que l'afició del Barça té memòria, després de veure els madridistes burlar-se de Xavi Hernández el 2024, ara li tocava doncs, retornar a la jugada amb allò de Xavi, quédate. Això va per barrios. Això va per barris, però el Barça li té ganes el Real Madrid li té ganes de... Home, com sempre, no? Estem ara amb vendetta, una mica. Recordem que el Clàssic va acabar al mig del camp, els jugadors del Madrid celebrant la victòria per 2-1. I amb una tangana. Amb una I tangana. Carvajal dient-li niño que ja té a la minya mal. A la És a dir, que hi minya ha mal. unes ganes dels jugadors, no només de l'afició, de trobar-se, i així poden trobar la Supercopa. És a dir, si eliminen a les semifinals cadascú a l'Atlètic de Madrid i a l'Atlètic Club de Bilbao, tenim ara al gener una final Barça-Madrid. Tomàs, tu eres d'aquells que apostava, que deia sí, Xavi serà el revulsiu del Real Madrid, perquè tothom el venien com si fos el nou Guardiola ja madurat, no Guardiola de... Bueno, el Xavi era el nou Guardiola, el Lamine és el nou Messi i jo sóc el nou conejo de la suerte. Exacte. El poble... Si el poble diu collonades una darrere l'altra i està bé. A veure, el Madrid treu una conclusió, jo crec que certa, de que ha acabat un segle. Un segle, el segon més triomfant de la seva història. Perquè, escolti, 6 Copes d'Europa en 11 anys, hi ha un moment que guanyaven la Copa d'Europa cada any i mig, No, és molt bèstia. Home, Llavors, escolti, de Zinedine Zidane... Tu dius Cristiano, Benzema, Bale, Casemiro, Kroos, Modric, Marcelo, escolti, un moment. Això, que això tornar a repetir-ho, no ho fas ni en un any, ni possiblement en 6, ni en 10. Llavors, que aquesta època s'ha acabat, és un equip amanerat, tal qual, Ancelotti fora. Hombre, l'entrenador emergent a Europa era aquest. Aquest va fer una cosa que passa cada 25 anys, que és fotre la Lliga Alemanya al Bayern. Invicta. I a més li fot la Copa. I llavors dius que té una cosa, un tio que ha passat per la casa, que ell arriba un dia, al mes d'agost, que això és un cas també, molt Xavi Alonso, que diu, me voy al Bayern con el Guardiola. Sí. I era el rei al Bernabéu. Sí. Era el tio pesa... Van. Bueno, pues un tio que la relació amb el Madrid la té collonuda i tal i qual, i diu, aquest nano, per fer una cosa nova, pues semblava un tio idòneu. Tots ho pensàvem. Però què ha passat amb aquesta personalitat? Perdona'm una cosa, després tu dius, escolti, un altre tipus que sempre s'ha parlat molt, el Jürgen Klopp. Tot això de la salut mental que parlem, aquest és un cas claríssim. Aquest tio va acabar del Liverpool fins aquí dalt, no sabia on estava, diu, me voy. Sí. Ve el Red Bull i diu, usted serà el que coordinarà en Calais a dormir i tal. Llavors tu dius, jo l'aposta del Xavi Alonso a mi em sembla estupenda. Bueno, és que mira, aquí tinc la portada del Marca, me'n recordo que... no sé si això, si una càmera ho pot veure. Sí, es veu. Una mica més enrere. Se inventa un nuevo Madrid. Com dient, hòstia, això és una meravella, no, aquest tio? I sí, se l'ha inventat, però per no, però bueno, a veure, no li ha sortit bé. Tu te'n vas al mes de... No s'ha guanyat el vestidor. A més, però tu vas a primers d'any, tu tires cap a darrere i dius, escolta, això del Madrid va cap avall, perquè jo estic convençut que són les vaques blanques i les vaques gordes, vostè no pot guanyar sempre, correcte, però, hòstia, l'aposta és aquest tio. A mi em semblava correctíssim. Però què ha fallat? Perquè aquest tio, és el que dèiem abans, quan Vinícius s'està cagant en ta mare davant de tothom, És una mala i tu el aposta. dia següent el tornes a fotre de titular,
O sigui, això és impensable per algú que suposadament té molta personalitat, no? El Vinícius s'ha emprenyat, Bellingham m'ha emprenyat, ara el Mastrodono també està emprenyat. És a dir, no t'has guanyat el vestidor... Ja estàs fotut. I quan no tens el vestidor al costat teu, Ja ja estàs pots fotut. fer el que vulguis. Però, per mi, són sospitosos habituals els futbolistes. Això què vol dir? No, cony, que és un personal molt complicat. Que torno a lo d'abans. Tu dius, aquests nanos del Madrid, que és veritat, parlaven fora de micro, potser els Zubimendis, els Merinos, tota aquesta gent, no els van veure o el van veure i creien que tenien prou amb això. Home, estan bramant perquè no juga un nen de 20 anys que és aquest Hendrik. La fitxatge cumbre d'aquest any és un tal Mastro Antonio que en té 18. Dic, bé, maestro, potser potser li falta alguna cosa més a vostè aquí. Però bueno, si vostè fa una aposta jove, perquè a més hi ha tios en contracte que no pots vendre, conyo, això lo has de bancar, que diuen els argentins. Que vols guanyar sempre. És que no guanyaràs. Jo, quan va començar la Lliga, em van dir, bueno. I dic, escolta una cosa. Al Madrid, a Europa, jo no el veig. I aquí, això són faves comptades. Madrid-Barça o Barça-Madrid. El que s'equivoqui menys. Faran 90 punts cada un, eh? Sí. Va començar bé, el Madrid, tot sigui dit. No, però ja veies que no... Va començar, més o menys. Ara, hi ha un punt en què la cosa no rulla, que els tios passegen d'una manera trapabunda i que llavors és que és un exèrcit d'emprenyats, aquests tios. Anècdota que va explicar l'Iñaki Angulo, que és un streamer del Real Madrid. El Madrid juga a Bilbao i guanya 0-3. Però fan nit abans a Bilbao. Els jugadors no volien fer nit, volien viatjar el mateix dia. S'emprenyen molt amb Xavi Alonso. Doncs Xavi Alonso diu, bueno, guanyem i farem 2 dies de vacances abans del partit de Celta. No entrenes davant del dia 2 dies abans del partit de Celta i passa el que passa. Perquè els jugadors se t'havien emprenyat, diu, si dormim aquí, no entrenem 2 dies seguits. I Xavi Alonso s'ho en passen patates. Se'l va atracar. Bé, els madridistes van reclamar penal mentre que l'Alavés va protestar per la segona targeta groga del brasiler per simular-la. Estem parlant del brasiler de sempre. L'àrbitre García Verdura va decidir que no hi havia infracció, deixant sensació de malestar al camp i a la premsa. El debat gira al voltant de si Vinícius rep un tracte més dur per la seva reputació. Això és el que va dir ell, Va dir que el tracte és així, que ho haguessin pitat si hagués sigut un altre. Sí, pobret. És tan victimista, tio. Però com que era ell... Però saps què passa? Que és que jo... Això no és el futbol que jo he vist. Llavors jo veig els arbitratges i no ho entenc. No ho entenc. La mà del Bartra contra el Barça, amb un tio que li dona la pilota a la cuixa de la mà. Conti, maestro. Penalti. L'endemà no el pitaran, El que ve al partit de les 8. El de les 8 a l'endemà no el pitaran. Llavors tu dius, escolta'm una cosa, rei. El Rodrigo a Girona. Hi ha un tio que li toca l'espinilla. Diu, ha sido leve, ¿qué quiere? ¿Que le rompa la pierna en dos? Hi ha un tio que trenca, ja arranca i hi ha un peu al mig. No és penalti. Bueno, tesos. Llavors un moment que sí. Llavors, jo estic molt despistat perquè no sé el que passa cada dia. No ho sé. Quan és mà, quan no és mà. Llavors, conta'm una cosa. Van molt perduts els àrbitres. Molt perduts, home. I tan perduts que van canviant. Molt perduts. És veritat que això de les mans, abans eren mans i ara cada cop és més complicat. Com és complicat, això? És veritat que amb el reglament de la mà, en el moment que aixeques la mà i et frega la piloteta, serà penal. Cosa que per mi Què passa? Creus que el victimisme del Real Madrid és justificat? Home, té una baralla amb el col·legi d'àrbitres de sempre, des del cas Negreira, que això no ho retaràs, no hi ha manera, home. I llavors, clar, què passa? L'altre dia, les declaracions del Negreira. L'abogat de la Federació i de la Lliga Professional fa una pregunta. Coño, mójese un poquito, ¿no? Sí, però no hi haurà res. Tots sabem que no acabaran res. Deixem-ho això, però llavors, amb un punt en què si tu dius, tu tens la sensació de que t'estafen, t'atraquen i et foten liu, tens un component allà que mana, que és una cosa de bojos. No, Tomàs, ara en sèrio. No, en sèrio, no, tu, el tal... Si mirem el nombre de penals dels expulsats, de tot, durant els últims anys, i d'ençà que Real Madrid Televisió va fer la campanya que va fer, tu mires, i l'estadística és que els penals han pujat, les expulsions han baixat, i els penals a favor del Barça han baixat. És a dir, que el comitè dels àrbitres durant 35 anys eren exjugadors o exmembres de la directiva del Madrid és un fet.
I ja està. I això del Negreira és per tapar coses que doncs, a su Florentiniza no li interessa. Que és turbio el Negreira, totalment, però no influeix a l'hora dels resultats ni dels àrbitres. I menys mal que hi ha videoarbitratge, perquè si pares a avançar tots els partits del Barça sempre estan perjudicats sense el videoarbitratge. Després, evidentment, guanyem. La línia que li foten, per exemple, fora de joc, per la cameta de Minyamal, que no és paral·lela, sinó directament a la porteria, allò és una collonada. Però escolta una cosa, si tu veus el gol que no l'anul·la a l'Espanyol del Quique García amb el Rayo, si mig cos el tapa el defensa. Hi ha una toma, la que et posen, hi ha mig cos del delanter que el tapa el defensa. I diu, per això dic que com jo no sé què passa. No s'entén res. No s'entén res. Llavors dius, una cosa, ¿cómo lo hacemos esto? Llavors dius, si hi ha un tio que dribla, entra, li foten el peu i cau, escolti, maestro, és que, claro, són, com ho diuen allò, no em surt la paraula. Sí, com circumstàncies, no? Oiga, ¿Circunstancial? ¿Qué es la circunstancia? Las agarradas a l'àrea. L'altre dia a la Copa d'Europa, què passa el dia del Milan, del Inter-Liverpool? No sé. Y digo, es que está fuera. Coño, lo está agarrando, tío. Lances del juego. Lances del juego. ¿Veus? Sí. No, residual. No és suficient. Residual. Ah, residual. Residual, que havien teboches del residual. I dic, bueno, l'ha agafat o no l'ha agafat? Residual és una marca de roba. Sí. Sí. Al costat del Fundació Barcelona, el residual està allà baix. Treballen bé. A l'outlet del residual. És guapo treballar A mi allà. em sembla que han fotut un lío amb aquesta conya del bar i tot. Massa gent entrevenint de tot això, opinant de... Se'l patava ja al bar, vostè, o no? El primer dia. Sí. Sí, home, i tant. Jo, el que no pot ser és... El Madrid és el més perjudicat. No. I s'hagués demostrat que el Madrid tindria 300 punts. No. I tant. Jo no puc entendre que 40 anys després de l'Inglaterra-Alemanya del Mundial 66, que jo el vaig veure allà franc rodejat d'anglesos i alemanys, hi ha una pilota que entra, baixa i donen gol a Anglaterra. 40 anys després, aquest mateixa jugada es repeteix al Mundial dels Estats Units. No pot ser. Al Barça hi ha un gol del Barça en camp del Betis que la pilota entra a 14 metres. 14 metres. El gol de Mitchell a Brasil. El gol de Mitchell. I llavors tu dius... 14 metres és la pilota. No l'ha vist. Ja m'ho crec. M'encanta. Ja m'ho crec que no l'ha vist. Ara he de dir, escolti... A la dins sí, el de la tele sí. Póngame el ojo de halcón. Que això, a l'època del Santana ja hi havia, això, És veritat. Hombre, ara, vostè ha de dir que un tio de dalt, unos en la sala de al lado, que està allà el jefe, que mira no sé què, la sala bor, la bar, la vir, i què hay? Escolti, si jo fos àrbitre seria el primer que diria, déjeme que me equivoque solo. I me equivoco yo solo, ja està bé, i pitaré el que sembli que he de pitar. No. Sí. Arriba un punt... Ahir, no sé, al partit del Madrid em sembla que hi ha una jugada que la jutgessa de la línia et dona gol, sí, va, el gol del Bellingham. I llavors diuen, cai mano. Però jo vull suposar que aquella banda d'allà, aquella criatura no la veu. Un tio, el braç el té aquí. És que són 2 centímetres, aquí és gol. Oiga, que le da la mano. Hecho. Fora. Tot això, fora. I els personatges que envolten tot això és una cosa de bojos, home. Però, bueno, malgrat 300.000 pestanyes cada mes, rei. Pues ja està. Malgrat la victòria del Barça davant de l'Eintracht de Frankfurt 2-1, el superordinador d'Opta, el coneixeu, no? El situa encara fora del top 8 de la Lliga de Campions amb 14,53 punts esperats i en 9ª posició. Els culers necessiten guanyar els 2 últims partits del grup i millorar la diferència de gol per evitar la repesca. Tot i això, Opta continua considerant el Barça com a 5è favorit per guanyar la Champions 2025-2026, sí. I a més hi ha unes dades bastant curioses, amb un 6,22% de probabilitats. A veure... No és molt, L'1, el que està més ben posicionat per guanyar la Champions, segons l'Opta, és l'Arsenal amb un 22,45, el Bayern de Múnich amb un 19,21, el Manchester City amb un 17,41, aquests serien els 3 més ben posicionats. I el PSG no el posa... El PSG amb un 16,62, l'Atalanta amb un 16,5, Liverpool amb un 15,99, l'Atlètic de Madrid amb un 15,86, el Real Madrid amb un 15,64, el Barça amb un 14,53. Està per davant a l'Atlético de Madrid que el Barça. Té més punts. I l'Inter amb 14,27. Deu ser això, clar. No, perdona. No et cal el superordinador, Moment, per punts. No, això són els punts. Això són els punts, no la posició.
Són els punts. Vale. Són els La punts. classificació. Que el Barça seria 14,53 més 3. Per al Super Roxys, Ara, aquest, què diu? els favorits. Ara sí. Ara, amigo. Ara, va. Número 10, Borussia Dortmund. Vale. Amb un 2,22%. Aquest és de posar els calés. A l'Inter de Milà, un 2,96. Al Chelsea, un 2,97. El número 7, qui trobem al número 7? Buf, vaya. El Real Madrid. Clar, és Amb un normal. 4,63, el Liverpool amb un 4,96, amb un 6,22 el Barça, el City amb un 10,87, número 4, i després al top 3 tenim el PSG, amb 13,85, el Bayern amb 17,98 i l'Arsenal amb un 22. Jo segueixo veient el PSG, igual que l'any passat, com a candidat, perquè van a tota velocitat. És un altre tipus de futbol. Però, com diu aquí el companyero, la màquina aquesta... Què? Ho diu, com deia el Núñez, la portera del La Núñez... portera del Núñez també t'ho També deia. fa això, Primero l'Arsenal, després el... Aquí el problema el tens la Premier, el Bayern i el PSG. Després resulta que tens una eliminatòria amb el... Jo què sé, i t'elimina. No seria el normal. La gran muntanya escalar és aquesta. És un ritme, és un joc, és una manera de competir cada setmana, pim-pam, i quan venen, cony, és que hi ha coses... Home, que més enllà de l'expulsió, el dia del Chelsea realment el Barça anava de cul. O sigui, jo me'n recordo que deies és que ja no és l'expulsió, és que és un altre futbol i llavors encara ens falta una miqueta. Igual arribem, a aquest punt, abans de que acabi la temporada, però, hòstia, el Chelsea anava a tota velocitat. És el Madrid a Liverpool i el Barça, jo et dono. 11 contra 11 i gol del Ferran Torres. Et foten 3-1. Aquesta és la impressió que tens. Sí. Ara diu que això dintre de 4 mesos pot canviar, cony, i tant. Pues el futbol és... no sempre, perquè jo com diem, és que és l'únic esport, ni el bàsquet, ni el handball, ni el rock, que l'últim pot guanyar el primer. No, i un que és molt pitjor pot guanyar un que és molt millor. Molt millor, sí, però tampoc cada dia, Exacte. Llavors, si el Barça guanya la Champions, el Madrid, l'Atalanta, tot això, l'Atlético, és sorpresa. Teniu els precedents en memòria del superordinador Opta? L'encerta bastant o no? Sí, home, sí. Els darrers anys. La pantalla dels anys no, això no ho tinc. No sé. Sí, no. Jo diria que l'any passat no la va encertar amb qui guanyava la Champions. Diria, i amb els finalistes i tot plegat. Home, m'imagino que no, perquè el PSG Dirà que anava fatal i va acabar guanyant-la. I el Barça anava disparadíssim. Sí. Molt bé. Estem pendents perquè hauríem de parlar amb la penya barcelonista de Mèxic, però sembla que... Estan fotent un burrito. Bueno, s'estan fotent uns guacamoles i s'estan quedant allà... També cal dir que són les 6:40 del matí. Sí, problemes de Perdona, aquest senyor i jo a les 6:40 del matí, el Pablo i jo, és el nostre migdia, ja. Exacte, al mig Estàvem amb el guacamole, no? Al mig tardà. Per cert, felicitats per les audiències. Molt bé, igualment. Sí, gràcies. Moltes gràcies. Igualment. Moltes gràcies. Home. Bé, la porteria del Barça torna a ser... Tenim el poble adormit. Tenim el poble... No, està despert ara, des que estem aquí... No, el de les audiències, dic, home. El de les audiències. La porteria del Barça torna a ser notícia amb... Mira, aquest tema, Tomàs, el tenia com... Perquè crec que és un tema interessant. O sigui, és la porteria, bajo los palos. És un tema interessant. El que passa és que em fot una mandra ja. Parlar de la porteria del Barça... Aquí tens un defensor del Ter Stegen. Bueno, Sí. Mira, jo ho era, però ja... Bueno, home, Joan García és veritat que jo no confiava tant com Jo el sóc que com que estem veient. I ara... Estic flipant. Tu amb això. veus poc l'Espanyol, rei. Sí, he vist poc l'Espanyol. No. És que saps qui haurien de posar segon porter del Barça? Aquí. El de l'Espanyol. El d'ara, no? El d'ara. Sí. M'encanta. És molt bo, també. La porteria del Barça torna a ser notícia, amb Ter Stegen de tornada a la convocatòria, Chesney de baixa per gastroenteritis. El germà de Chesney, no sé si vostè se va assabentar d'això, va dir que Chesney li va dir amb ell, i el germà va i ho explica, que dius, vés-te'n al bar a fotre't una cervesa i relaxa't una mica. I un cigarro. Que ell no tenia ganes de jugar. O sigui, literalment, que no tenia ganes de jugar. Que no. Que s'ho passa millor de segon que sent titular. Sí, Exacte. home, i ja el veieu a la banqueta, que surten vídeos del Chesney a la banqueta que s'ho passa teta. Però, escolta, hem viscut una cosa única. Aquest tio estava fotent-se cigarros a Marbella. Sí. Que jo sé on viu. Allà està Jo sé on viu. El Huijsen del Madrid, que és fill d'allà, pràcticament. El Haaland té una casa allà, la família. Aquest tio estava... S'ho havia fet tot, aquest món. Juga a golf. Bueno, resulta que ve aquí i guanya la Lliga i no guanya la Copa d'Europa per no sé què. Sí. I diu, oiga, maestro, pues això és un somni. És un somni. Sí. És que és una cosa de dir, a veure, digue'm un altre.
No, és total. A Flick manté l'incògnita de qui defensarà la porteria És a dir, ja té gràcia que el dia a la Copa, Sí, davant de Guadalajara. Té gràcia que el dia que va primer convocar Ter Stegen li entrin cagarrines a Chesney i aquell dia a la banqueta seu Ter Stegen. Per el partit de Copa, en principi, Chesney serà el titular, sí o sí. Què dius? Sí? Sí. Home, però de cop i volta... Sí. Però de cop i volta és com si Ter Stegen no Tot i hagués que existit a la història del Barça. Ter Stegen diu que prefereix seguir el Barça cobrant i tal que no anar al Mundial. Ah, sí? Li fa un pols al Barça. Sí. Collons. No. Mercat d'hivern no home, pot a veure, res. Jo posaria Ter Stegen, Què guanya personalment. aquest tio? 7 quilos? No ho sé. Jo crec que més, Ter Stegen? Sí. Ter Stegen, de les fitxes més altes. Sí, Aquest és de la... Dues xifres. És de la vieja guàrdia, Sí, dues xifres. Ara, jo també tinc una cosa. Tinc que anar al Mundial, també. Un repte extraordinari. A on jugo? Un equip que em fotin 4 gols per partit? És que sortir. Si surts amb un equip competitiu, doncs diu, bueno, a veure, el Ter Stegen és un porteràs. Sí. Això claríssim, això. Per mi és millor que Chesney, eh? Ara, No, abans de les lesions, sí. Ara ja no. no, és millor Chesney que tampoc Ter l'has Stegen. vist. No. Home, l'any passat, quan va sortir, escolta, em fotia Bueno. pena, i fa 2 anys igual. Però que jo no... El que et deia és que jo no veig clar la decisió, perquè dic, què et ve a buscar? Perdoneu una cosa. El Marsella ve a buscar i diu, tinc que anar allà que... Perdoneu. Turquia. Turquia. El gol de mig camp va ser la Roma, que li va fer a Ter Stegen? Sí. Ah, molt bé. No, ja Liverpool Que no també hi era. me'n recordava. T'hagués agradat que fos Chesney, no? No. I els 8 del Bayern també, eh? Escolta, el que va parar aquest Chesney al Bernabéu és de porter de 20 anys. El Chesney. Bé, l'últim Madrid-Barça. penal. Sí, que li va aturar un penal a Mbappé. Sí. Mira, el penal te'l regalo. Fixa't si va ser fort, això. Perquè diu, escolti, pum, li ha adivinat. El que va parar en pilot en joc eren 4 gols. Va mantenir I no el podies dir res, eh? Diu, escolti, vam fotre un 6. Felicidades. A veure, hasta la Ter Stegen próxima. també para, eh? Molt. Vull dir, Ter No, Stegen- I ha parat, però vull dir, però... No Ha sé. parat. Ho he dit. Molt bé, en qualsevol cas... És anti-Alemany, aquest. Sí, No, no. escolta'm, ja ha passat els seus Sí, com a tots els passa. Escolta'm, que també, que no es va rebaixar la fitxa, de que s'ha posat de cul amb el Barça, aquest tio, home. és veritat. S'ha posat de cul. Que 3 mesos de recuperació contradient l'informe mèdic, que ha estat 4 i escaig, també queda retratat. Exacte. I va començar, que això ja molta gent no se'n recorda, posant-se de cul també amb Claudio Bravo, que era el titular del Barça, Sí. que ho feia molt bé, Sí, senyor. i va apretar No, va dir, és si un- voleu sí, que sí. continuï, o em poseu ja o marxo. Nene, és un alemany. Cap quadrat. Això La són tornada gent. que fot Joan Garcia i el realitzador Movistar, boníssim, automàticament enfoca la banqueta i el Ter Stegen una cara de peix Sí, bullit. molt bo, molt bo. En lloc de, molt bé, tal, Que cabró el realitzador, en aquell moment. És que Se la saben, se la saben. Ho va jugar bé. El problema és que el Joan és el Joan. Vull dir que, escolta, que això... Que tu que no veus l'Espanyol, però l'any passat, que és veritat que el que l'Espanyol fitxa el mes de gener i li va collonament al Roberto aquest i l'Urco, tot això el canvien, aquest nen és més de mitja prevalència. Totalment. Perquè allò era una pilota... No és com aquí, que és que el porter del Barça i del Madrid ha d'estar bé a les 3 pilotes que l'arriben. Ja. Sí, però és que a l'altra banda li xuten 47. Sí, senyor, sí, cada senyor. 15 minuts. Sí, senyor. Muévete. I llavors, para molt. A veure, més escalfats ho estan, a l'altre costat, que els del Barça i el Madrid. Estan més escalfats. Vull dir, Sí. I tant, molt Estan més. Hombre, totalment, bueno, totalment. que no passen fred, no passen fred. Tenim aquests. derbi el dia 3, derbi. Torna Joan Garcia a Cornellà. Ai, Tomàs. Aquí jo ja he Ja aixecat... estàs preparant, no? No, jo ja he aixecat la bandera, que això, baixem el to, que surtin, li fotem una bronca, però no fotem collonades perquè no pot ser. No pot ser, hi ha coses que se'n va la mà a tothom. I llavors dius, escolti'm una cosa, aquest nen que es va equivocar, que això sí que ho vaig dir jo el primer dia, nens, de les pedreres del món, no es doneu petons a l'escut, que la vida és molt llarga. No diem collonades. I no pots estimar els dos clubs, com a futbolista? Jo penso que sí. Ah, Tu t'has fet allà. Ara bé, escolti, a mi em fa una oferta, rei meu, que és que de veig que com ens enganyen. Jo sempre he preguntat, aquest xicot només el volia el Newcastle fora d'aquí? No es va preguntar res. Em debatat els directors tècnics del món. Ara, si això és veritat, entre Newcastle i viure a Barcelona, a casa teva, i en comptes del cotxe de mà dreta, va a esquerra, no hi ha color, no? Bueno, també està bé... Sembla a mi. Ara, Està bé saber d'on venim, també, d'on venim, però escolta una qui ens cosa, ha donat de menjar. però si a més un nen, ja no diré català, si vols dir-ho, aquest és de Sallent, pues o serà l'Espanyol o serà el Barça. Lo raro
Lo raro es que sigui un tío que sigui el porter del Betis. Ja. Y coño, ¿este dónde es? De l'Ampolla. I juga al Betis? Sí. Que fenòmeno. No s'ha tallat la mà, per això l'entrenador, que va dir que jugava una mà que el Joan Garcia no anava al No, Barça. suposo que l'altre li va dir que no anava. Això sí que es pot dir, què quieres a la gente? Bueno, escolta... Nene, que tu... Està bé saber d'on venim. Jo ara estic treballant al grup de ràdio i televisió espanyola, però el número de Nadal, jo cada any compro el de Mediapro. Què dius ara? Cada any, no. Per si de cas, no? Me'n vaig a Glòries. Ara m'has dit això i m'està donant mal rotllo. Mira, ho tens aquí al costat. Vaig anar i dic, no, directament, al número de la loteria de Mediapro. I vaig agafar el de Mediapro. I ara tocarà el de Ràdio 4. També el tinc. També el tinc. I el de RAC 105? El de RAC 105? Hòstia, aquest sí que no el tinc. Veus? És que clar, si vas fent això... T'explico la meva del Gordo? Sí. Home, Què? anys. Que et va tocar? Calla, nena, calla. Encara tinc la depre. Què? Vaig a Sòria a fer un reportatge amb el Pacheta i el Numancia, aquell que era d'una cosa de moll. ¿Vale? Mitjans de novembre. I entro a un puesto que es diu Mesón Castellano. Un cordero de calder, una cosa extraordinària. I allà penjat de milions de curros. A la barra, arriba el president, tal qual, digo, una callita, no, vamos dentro. I jo em miro allà i vaig dir, bueno, ja el compraré. Vam anar allà, vam mamar com a Els dos? Vam sortir. I jo vaig comprar els dos perquè serien dos. Vale. Digo, dame los dos. Vam anar dintre, 4 hores de xerrada, allò s'acabava mai. Birres. Vaig tenir que canviar l'avi per tornar a Barcelona, una cosa de mollos. I vam sortir i jo no me'n vaig recordar. Ai! Gordo. I va tocar. No! A on, això? A on? A Sòria. Que a Sòria ha tocat més d'una vegada. Sí, un amic meu li va tocar. I llavors, el dia del sorteig... És que li toca a tothom menys al Tomàs. Si surt Total. si va sortir a les 11, jo poso la ràdio, si a les 12 i mitja a la 1, i diu, estamos en Soria, un gran tal. I no, al cotxe diu, coño, hice el mesón castellano. Digo, meu cojo. Oh, quina ràbia! Allà estava, xato. Si fem la cervesa allà, el compro perquè estaves a la barra. Hòstia. I jo estava penjat allà i dic, xato, dámelo. De qui va ser culpa? Qui et va tirar cap a la sala? Un cabró de directiu d'allà que podia anar allà. Torrednos. Dic, collons, Torrednos. Ja anirem, home. Ja volia el Gordo i no Collons, Torrednos. Torrednos. Ja ho val. Si era per Torreznos, ja ho val. A mi em va passar que vaig anar a Aragó amb els germans i estava un poble que es diu Santa Lecina, al costat d'Estiche de Cinca, i vam dir, parem aquí o parem hi havia 2 restaurants, aquest o l'altre. No, també. Vam anar a aquest, l'altre és el que va tocar. I vam comprar loteria del que no va tocar? Vam trucar a la loteria, el que no va tocar. Collons. Vam comprar, sí, perquè sempre que anàvem allà compràvem la loteria. Sí. Però mira, problemes en tenim tots. Per cert, posa una mica sintonia amb el rotllo. Leo Messi continua ampliant la seva llegenda més enllà del futbol, amb 38 anys, recent campió de la MLS, amb l'Inter de Miami. La seva imatge ja compta amb l'estàtua més alta del món a Calcuta. Heu vist les imatges o no? Sí, jo sí. Sí? Bé, un homenatge que evidencia la seva dimensió global i l'impacte cultural que genera el jugador arreu del món. Per cert, aquesta no és la notícia. Vull dir que Leo Messi és d'un altre planeta i que li farien homenatge a cada cantonada, com les estàtues de Flick, doncs sí. Això ho tenim clar. El tema és que va haver-hi un pollo descomunal. Què ha passat aquí? Ho tens a l'òrbita, el que ha passat? No, però suposo que es va desbordar l'assumpte. Sembla ser que va començar a fer uns tocs amb la pilota i tal. La gent crec que va interpretar que es quedaria a jugar bastanta estona i va ser 1 minut o 2 i va parar. I no el van veure, perquè anàvem un seguit de 200 persones quan va sortir al camp i la gent que va pagar una entrada pensant que també hi hauria un partit o com a mínim toquen unes pilotes, ni el va veure. Llavors van començar a carregar-se tot l'estadi. Cadires... Encabronats. Es van indignar. Es van desbordar, sí. Si van pagar per veure Leo Messi. Mira, una pasta. Sincerament, no sé. Rúpies. En sèrio? Sí, clar. I va sortir, però anava envoltat, si veus les imatges, de 200 persones. Sí. I a més, els guardesquenes de Messi, amb els policies que venien a envoltar-lo, també els hi fotien perquè els policies volien tocar a Messi. Els policies de l'Índia. I amb estagots. No, hi ha una imatge que si fos Besseri o Tavares, però clar, el Messi allà no el veia ni tu. Clar, no el veus. El tio que estava a la grada no sabia si estava el Messi o jo. Exacte. Hi havia molta gent a l'estadi? Estava ple. Sí, dels estadis més grans de l'Índia. A veure, també, en part, o sigui, no ho justifico, però, home, si vas a veure això, veus el Messi i de cop i volta ja no hi ha ningú i gent no ha vist el Messi, després baixo a la gespa, no? Ni que sigui per fer una mica de cachondeo, saps? Home, mira, escolta'm, a l'últim partit de Champions que li demanen danys i perjudicis al contrincant al Barça per trencar d'això, jo t'asseguro que a mi em cobren la pasta que em cobren per veure la gent que acompanya Leo Messi,
i jo rebento mig estadi jo sol. Sí. Exacte. No necessito ni que m'ajudin. Pues per aquí va anar, més o menys. Ara, el que totalment. és acollonant és que l'organitzador suposo que deu tenir que veure alguna cosa amb l'Índia, no? Vull dir, esto no lo hagamos, que habrá un lío de caldeu aquí. Són una mica frivolillos, no? Total. Estem a punt d'acabar ja. Tomàs, m'agradaria que em poguessis fer un pronòstic de com veus que acabarà aquesta temporada. Un pronòstic, no, home, jo crec si no, que no. Si no claves, no pateix, que no et perseguirem. Però la Lliga, qui se l'emportarà? Jo crec que la guanya el Barça. La guanya el Barça? I jo crec que si no es torna boig, l'Espanyol pot d'Europa, però... Per Europa, quina part d'Europa? Conference. Sí. Conference, com diu, acabar el 6è, 7è, pot acabar perfectament. Però Bueno, hi ha qui somia amb Champions, vull veure... No, home, ja sonats ja pel món i està collonut, això. Que a més dic una altra cosa. Amb totes les prudències que et digui. Perquè això de jugar a Europa suposa que el dia dijous estàs a Bielorússia. I el diumenge a les 4 de la tarda ve l'Osasuna, que està con Baño i Masaje tota la setmana. Ja. Però escolta, el Girona va anar a Champions, I mira com li ha anat. Hem de marxar. La Champions, qui s'emportarà la Champions? La Champions, repeteixo, si no la guanya uno de los sospechosos habituales, Sí. és una gran sorpresa, però hay que jugar, coño. Molt bé. I la Copa? La Copa, sí, la Copa és una cosa molt divertida, fins que va venir el Messi i el Cristiano. I es va fotre tot en l'aire. I es va acabar. I a veure quin meava més largo. Deixa'l pel poble. Ho deixem aquí. Tomàs, moltes gràcies per haver vingut. Fins l'any que ve. Fins l'any que ve. Fins l'any que ve. I escolta'm, el mexicà que dormia a gust aquí a la Mona. Gràcies a Lilio i Òscar Pérez. Fins l'any que ve, forta abraçada i, com sempre, visca el Barça. Que vagi bé.